Bona tarda. Un cop s'entri en fase d'emergència per la sequera, que això pot ser d'aquí uns dies, com a molt unes poques setmanes, la primera mesura que s'aplicarà serà la de reduir la pressió de l'aigua que surt de l'aixeta. Així ho ha decidit l'àrea metropolitana de Barcelona, que és l'entitat que gestiona les infraestructures de l'aigua. Això sí, no serà de manera generalitzada, sinó que serà de forma gradual. Els primers que rebran aquestes restriccions seran els municipis que superin els 200 litres per habitant i per dia, és a dir, les màximes imposades per la Generalitat. Entre els més destacats, tots són del Baix Llobregat i destaquen Cervelló, Palma de Cervelló, Sant Vicenç dels Horts i Corbera de Llobregat. De seguida ampliem tots els detalls, però no passem per a la nostra via d'avui dedicada als tresors amagats que hi ha a la regió metropolitana. Indrets que possiblement els tinguem més a prop del que ens pensem, però senzillament no sabem que existeixen. Avui us els descobrirem. Anem a per un parell d'exemples, en aquest cas a l'Hospitalet i a Barcelona. Segur que tots heu passat infinitat de vegades per la plaça de Catalunya de Barcelona, però ben pocs sabreu que s'hi amaga una moreneta. És una figura que està a la vista de tothom, integrada en un... L'ermita de Bellvitge és un edifici emblemàtic del barri i és que la seva història ens permet viatjar a través del temps. En una estona ens submergirem en el passat. Anem a obrir el mapa per on passarem avui amb aquest Via 15 d'aquest dijous per tots aquests municipis i avui sense perdre de vista l'actualitat que passa per la gestió de la sequera. I és que l'àrea metropolitana de Barcelona té a punt el pla per reduir la pressió de l'aigua a 36 municipis, als 36 municipis de la regió metropolitana quan s'entri en la fase d'emergència per sequera. I els primers on es reduiria la pressió seria els municipis que superen el límit marcat de 200 litres per persona i dia. La informació s'ha conegut aquest matí i a la tarda l'entitat ha comparegut davant els mitjans per donar les explicacions pertinents. Anem a veure exactament què més han explicat. Laura Santos, molt bona tarda. Bona tarda, Vanessa. Doncs, tal com expliques tu, s'ha convocat aquesta roda de premsa amb urgència i Martín Gullón, el director de l'àrea de cicle de l'AMB, ha sigut qui ha declarat davant dels mitjans a 6:15 de la tarda. Entre els aspectes més destacats, ha dit que d'augment les reserves resisteixen gràcies al 25% d'aigua regenerada i al 35% d'aigua desalinitzada. Tot i això, s'ha de dir que no és suficient perquè encara anem en un decreixement que ens portarà inevitablement en algun moment a l'estat d'emergència per sequera. Concretament, una data que ha donat exactament seria a principis de febrer, entre l'1 i el 10 d'aquest mes. Amb tot, que dic que per això s'han començat a posar el focus en els municipis que gasten més aigua de les màximes marcades per l'AMB, concretament els que superen els 200 litres per habitants i per dia, entre els quals es troben sobretot el Baix Llobregat, Cervelló, Palma de Cervelló i Corbera de Llobregat. Amb tot, però, el cas de Barcelona cal dir que no és dels més afectats, sinó que encara es mantenen aquests 168 litres per habitants i per dia, però Martín Gullón diu que encara no se sap i que la situació és incerta. Escoltem les seves declaracions. No té sentit començar a preocupar-se d'una ciutat que té 168 quan hi ha altres que estan molt per sobre. Començarem i amb això anirem fent. Evidentment, a l'escenari d'aquí uns mesos, pues no ho sé dir. Si realment d'aquí a l'estiu, o sigui, el que és les pluies de la primavera no són bones, pues tenim un problema. Un dels aspectes més destacats que ha parlat, que ha afirmat Martín Gullón, ha sigut que és imprescindible la coordinació entre ajuntaments i l'AMB per tal de que aquestes reserves no s'esgotin el més aviat possible. Per això, de totes maneres, s'ha dit que avui s'han reunit la majoria de municipis aquí, a la seu que tinc justament al meu darrere, i han dit que tots estan en col·laboració i que esperen poder arribar a aquesta marca. Per tant, gràcies, Laura. L'atenció posada en aquests municipis que gasten més del que pertoca ara mateix, Cervelló, Sant Cugat del Vallès, Tiana, Begues i Sant Just, segons les explicacions que ha donat l'AMB, aquests serien els primers que patirien la reducció de la pressió de l'aigua, com ara sentíem. Doncs bé, anem a veure un dels exemples. Marxem fins al Baix Llobregat, en concret fins a Cervelló. Allà hi tenim a l'Aina García. Aina, què tal? Molt bona tarda. A veure, i aquests municipis, o aquest municipi en concret, com s'ho pren tot plegat? Bona tarda, Vanessa. Doncs ara això ho sabrem, que tenim aquí l'alcalde de Cervelló amb nosaltres. Recordem que l'Agència Catalana de l'Aigua
dir que Cervelló és el municipi que més aigua consumeix, amb 282 litres per persona i dia, seguit per la Palma de Cervelló amb 278, Corbera de Llobregat amb 262, Sant Vicenç dels Horts amb 235 i Begues amb 213 litres. Tenim aquí ara amb nosaltres el José Ignacio Paricio, l'alcalde de Cervelló. Bona tarda. Bona tarda. Expliqueu-me com heu rebut aquesta notícia. Bueno, que teníem un consum elevat o unes dades elevades, i això ja ho sabíem, i de fet ja fa temps que estem treballant conjuntament amb l'ACA i amb l'Agència Catalana de l'Aigua i amb l'Àrea Metropolitana per reduir aquestes dades. També he de dir que el recompte que fan de litre per habitant i metre quadrat i habitant i dia, en el cas de Cervelló no és del tot correcte, perquè nosaltres també, de forma solidària, estem donant aigua a un sector de la Palma i estem donant aigua a un poble del costat també, fora de l'àrea metropolitana, per necessitats que tenen problemes en els seus pous. Això que suposa, en el cas d'un municipi, en aquest últim, per exemple, que suposa més d'un 1.300.000 litres que hem donat, això ens ho compten a Cervelló. Per tant, les dades tampoc són correctes. No obstant, la preocupació no és si un municipi... Doncs no ha estat possible poder acabar de saber la reacció, en aquest cas, de l'alcalde de Cervelló, que és un dels municipis que més aigua gasta, per veure què li semblava aquesta decisió de l'àrea metropolitana de Barcelona, però en tot cas sí que queda avançada quina és la decisió que han pres i que s'aplicaria d'aquí unes poques setmanes. En tot cas, ara el que toca és obrir la nostra via d'avui, com us dèiem, uns minuts per descobrir tresors amagats de la regió metropolitana. I començarem, doncs, al bell mig de Barcelona, a la plaça de Catalunya. Hi ha un tresor amagat en forma d'escultura, a més. Es tracta d'una figura de la Moreneta. Està ben a la vista, però a dia d'avui són ben pocs els que coneixen la seva existència. A veure, Laura Arias, clar, tots estem una mica així amb l'ai al cor, però exactament on està de la plaça Catalunya? Bona tarda, Vanessa. Doncs està situat en un dels laterals, està a la vista de tothom. Està en el costat, us ho diré com ho diuen els barcelonins, al costat Besòs, a la banda Besòs, al lateral, perquè ens entenguem, que toca els grans magatzems d'El Corte Inglés. Està al mig d'aquesta banda i està just a la falda d'una escultura masculina més gran. Es tracta d'un ermità, segurament és fregarí, que aguanta una petita moreneta a la falda i també amb la mà. Està de la millor manera que es pot amagar una cosa, a la vista de tothom. De fet, no se sap exactament què és el que fa una moreneta integrada en una escultura més gran al bell mig de la plaça de Catalunya, però sí que se sap de qui és i quan es va instal·lar. És d'Eusebi Arnau i va ser un encàrrec per decorar la plaça de Catalunya per la segona exposició universal, la del 1929. Recordeu que n'hi va haver una altra al 1888. Doncs bé, l'escultura es va posar aquí, estava integrada i anys després, doncs, va tenir un paper força important per a moltes persones. Quan va esclatar la Guerra Civil, sabeu que hi havia, doncs, problemes per la gent que era creient, cristiana, catòlica, i que algunes de les figures cristianes van córrer perill perquè moltes es van destrossar. Doncs bé, hi havia gent que durant aquest conflicte bèl·lic va venir fins aquí, fins a la plaça de Catalunya, just davant d'aquesta escultura, per resar de forma clandestina. Si bé el cristianisme no era incompatible amb el republicanisme, com que part de l'Església es va posicionar a favor del franquisme, doncs es va fer una mica la part per al tot i va haver-hi una persecució del culte practicant, diguéssim, catòlic. Aleshores, aquí es diu que alguns cristians venien aquí a resar una mica d'amagat, justament perquè la Moreneta, que la patrona de Catalunya, era un culte bastant simbòlic en aquest moment. El fet és que cada cop era més gent la que venia aquí, es va córrer la veu i aquesta moreneta en el seu moment va acabar sent força coneguda. I la Generalitat el que va fer, com amb altres escultures i altres obres, va ser agafar-la, retirar-la per protegir-la i custodiar-la durant tot el conflicte per evitar que la malmetessin o fins i tot que la fessin desaparèixer. Doncs bé, un cop acabat aquest conflicte bèl·lic, van tornar a posar l'escultura i des de llavors ha estat aquí a la plaça de Catalunya. Porta dècades en aquest punt i segur que ha anat passant desapercebuda a generacions de barcelonins i de catalans. Així que us repto la propera vegada que passeu per aquí, per la plaça de Catalunya, a que la trobeu i admireu la seva bellesa.
Doncs confesso, Laura, que jo sóc una de tantes que no sabia que hi havia una moreneta a la plaça de Catalunya. Ara ja ho sabem tots plegats. Gràcies, Laura, que vagi molt bé i molt bona tarda. I marxem fins a l'Hospitalet, en concret fins a l'Ermita de Bellvitge, que és una joia del romànic que està amagada entre blocs de més de 13 pisos d'alçada i entre una trama de carreteres i de vies de tren al sud d'aquesta ciutat. Fins als anys 60, els seus voltants eren camps de conreu i pastures, però a partir del 1964, sobretot, l'especulació urbanística va acabar menjant-se literalment aquest petit temple. A veure, Laia Pérez, què tal? Molt bona tarda. Quina és la història d'aquest indret tan peculiar en aquest punt de l'Hospitalet? Doncs sí, Vanessa, l'actual ermita va ser reconstruïda al voltant del 1717. Però hem de recordar que quan es van fer les primeres excavacions es van trobar restes de l'ermita original, que, com bé has dit, és de l'època romana. Sí que és veritat que tenim molt poca informació de l'ermita original, perquè realment es va començar a documentar la seva història a partir del segle XII-XIII. Per tant, tenim simplement les restes, doncs, que es van trobar i poc més. Hem de dir que és veritat que la natura i les diferents guerres que va anar patint l'ermita, doncs, no es van portar gaire bé amb ella, perquè sobretot les grans inundacions que ha anat patint durant el llarg dels anys van fer, doncs, que s'anés ensorrant i tinguessin que reconstruir a sobre d'ella cada cop que s'inundava, i sobretot, doncs, acabava molt mal danyada. Però sí que és veritat que, degut a tots aquests aconteciments, de totes maneres, l'Hospitalet mai s'oblidava d'ella. La historia de la ermita es una historia de mil años que nunca ha tenido un parón. Ha sido una continuidad, por mucho que ha habido muchas guerras, muchos incendios, pero siempre se ha reconstruido porque había mucha devoción. El que hem de destacar de l'ermita és que la seva façana ens explica la seva història, perquè, com hem dit, a causa de les inundacions, doncs, es anava construint a sobre de l'ermita anterior. Per tant, totes les pedres que ens trobem a la façana són d'una època diferent. I començarem per l'entrada principal, que la tenim aquí darrere, que ens parla de l'època del barroc, que, a més, va ser l'última gran reparació que es va fer. Després, la part de darrere, que ens trobem al campanar, on està la campana i la creu, ens parla de l'època del gòtic, i tenim tot de pedres d'aquella època, doncs, molt curioses i particulars. I després ens anem ja a l'últim segle, al segle XX, que serien les façanes, sobretot de la banda de la meva esquerra, que estaria bastant als anys 60-65, que es va tirar a terra, doncs, la casa de l'última ermitanya, doncs, que vivia aquí, a l'ermita de Barcelona. Però és que, a més, hem de destacar que en aquest segle, en el segle XX, en els anys 60, el que més va canviar va ser tot el voltant de l'ermita, que va passar de tenir terrenys de terra a ser engullida per alts edificis i, bueno, la construcció de l'emblemàtic barri de Bellvitge. Per tant, de part d'aquesta història i aquestes diverses reparacions, avui dia, quina és la funció de l'ermita de Bellvitge? Hay quien viene de visita, hay quien viene a rezar. Hay misas puntuales, fiestas señaladas y bautizos, conciertos. Hace poco se ha hecho un concierto, un cuarteto de cuerda. Viene el coro de gospel de la parroquia, viene, canta aquí. I ara és que l'ermita de Bellvitge mira cap al futur i, gràcies a la tasca dels amics de l'ermita, li donen veu i expliquen la seva història perquè així no sigui oblidada. Doncs un altre racó amagat, en aquest cas a l'Hospitalet. Gràcies, Laia, que vagi bé també. I qui pugi fins al castell de Sant Miquel de Montornès aquests dies es quedarà sorprès amb el que es trobarà. S'hi està fent una excavació i això ha deixat al descobert la capella de Sant Miquel, clarament identificable i en molt bon estat, la veritat. Anem fins allà amb el Pau Sepúlveda. Pau, què tal? Molt bona tarda. A veure com és exactament aquesta troballa. Bona tarda, Vanessa. Doncs la capella de Sant Miquel té 15 metres quadrats, entre els quals hi ha dues finestres i també una gran porta d'entrada. En el seu interior hi trobem un banc que recorre tot el perímetre, que era on s'asseien els feligresos, i al fons del tot tenim un altar. L'estructura data de l'any 1652, tot i que es va utilitzar fins a mitjans del segle XIX, tot i que ja es tenia constància d'aquesta capella. Amb l'excavació han sortit a la llum diferents detalls curiosos, com per exemple, el terra original fet amb totxo massís. Al desenrunar l'interior de la capella hem trobat restes d'estructures que no esperàvem trobar, com una mena d'armari, una mena
dipòsit, si voleu, un espai d'amagatzament, però que sembla que seria un armari amb lleixes, amb prestatgeries, i restes d'una plataforma, també construïda d'obra, que li podríem anomenar altar. Ara mateix es troba aquesta excavació, la qual va començar el mes de desembre, la meitat del procés. Es preveu que aquests treballs s'allarguin prop de 5 setmanes, però de moment ja s'han netejat aquests nivells superficials i també s'han trobat espais, com per exemple podrien ser prestatgeries, unes troballes que permeten tenir més informació sobre aquest castell de Sant Miquel. Anem avançant cap al coneixement d'aquest castell, que ens dona moltes alegries i que d'alguna forma posa de manifest aquesta importància i que ha de ser, jo crec, interès també per la ciutadania, que coneix molt el castell perquè hi puja molt i que a mesura que puguem anar explicant aquests avenços i aquesta importància històrica, pues anirem traslladant a la població. Des de l'any 2016 que es fan intervencions arqueològiques a l'entorn del castell de Sant Miquel, que a banda d'aquesta capella doncs han descobert també altres estructures, com per exemple habitatges o muralles. Gràcies, Pau. Estem descobrint ara cosetes del Vallès Oriental, però és que l'Occidental també en tenen algunes quantes. Per exemple, a Sabadell, ens hem de remuntar, això sí, a l'època tèxtil, els tresors amagats els trobem al Vapor Picit, una antiga fàbrica que data del 1843 i que des de fa anys es reclama que es converteixi en el Museu del Tèxtil de la ciutat. Finalment serà una realitat, això sí, l'any 2026. Allà hi ha una maquinària molt antiga i una de les poques màquines salfactines que es conserven a Europa. Anem fins allà a veure. Maria Sant Blas, bona tarda, explica'ns. Què tal, Vanessa? Bona tarda. Doncs sí, es conserva una salfactina, que és un tipus de filadora molt típica dels vapors de Catalunya durant la Revolució Industrial i, com bé sabeu i com bé deies, doncs Sabadell va ser una de les ciutats tèxtils més importants. Des d'aleshores encara es conserven doncs, moltes màquines aquí al Vapor Picit, que es convertirà en un dels espais que conformin el futur Museu de Sabadell, amb l'epicentre al Museu del Gas. L'Ajuntament i l'Associació de Professionals i Amics del Tèxtil doncs, van presentar a finals de l'any passat aquest projecte, que és una reivindicació que prové des de finals del segle passat. L'antic vapor consta de dues naus paral·leles, situades a tocar de la Rambla aquí al centre de Sabadell, i fa una dècada doncs, es va rehabilitar la primera d'aquestes naus i ara fa poc es va acabar de rehabilitar la segona. Això sí, com bé deies, Vanessa, està previst que obri les seves portes ja al 2026. Aquí al Vapor Picit, a més de les salfactines que comentàvem, úniques a Europa, doncs, també es podrà veure maquinària històrica de l'època tèxtil, que una part doncs, es troba aquí i una altra està guardada al magatzem municipal, a l'espera de ser exposada com els tresors que són. En aquest museu que farem, en aquest espai, en aquesta extensió, doncs que es puguin visitar la salfactina, que com saben és un element únic a Catalunya i de les poques que hi ha a Europa, que es conservin doncs, en aquest estat de conservació, per tant ens fa molta il·lusió poder-la ensenyar. I a més també en la nau del costat, sumar-hi tot un conjunt de màquines històriques que formen part del patrimoni municipal de Sabadell. L'espai museístic del Vapor Picit formarà part del projecte de Museu de Sabadell, que juntament amb el Museu del Gas, on s'ubicarà allà doncs, el Museu d'Història, que ara mateix està situat a la Casa Casanovas, i aquest estarà format doncs, per aquest museu tèxtil i per una part de la col·lecció de vestits de moda de la Fundació Antoni de Montpalau. Tot plegat, juntament amb la Ruta de les Xemeneies i la Ruta Modernista amb la que ja compta la ciutat, doncs, es vol convertir Sabadell en un museu ciutat que mostri doncs, tota la història tèxtil de la ciutat. Gràcies, Maria. Passa que a vegades, quan parlem de tresors amagats, una de les causes que impedeixen descobrir-los és que es troben en espais privats. Què passa, per exemple, quan una obra catalogada es troba dins d'un comerç? Doncs a Terrassa ho saben molt bé, amb l'anomenat mural de les monedes. Anem fins allà, amb l'Enric Ventura. A veure, Enric, bona tarda. Explica'ns de què va aquesta obra. Doncs és un mosaic que l'artista garenc Santiago Pedrós va fer l'any 1970 en aquest local del carrer Major de Terrassa que tinc aquí al meu darrere. Aleshores, fa mig segle, això era una sucursal del Banco Hispanoamericano, d'aquí la justificació d'un mural que tractés sobre numismàtica i el descobriment d'Amèrica. Després del banc, aquí s'hi va instal·lar una botiga de roba i, de fet, la presència d'aquest mosaic catalogat va obligar a canviar-ne el pla de reforma inicial i encara que els empleats
comprovadors el tapaven a la vista, sí que estaven prou separats com per garantir-ne la conservació. Aquest darrer estiu, un nou canvi de llogaters va fer disparar les alarmes dels terrassencs preocupats pel patrimoni de la ciutat, i és que passàvem d'una cadena de roba sueca a una cadena valenciana de perfumeries, el que implicava una nova reforma de l'establiment. La mediació de l'Ajuntament, però, va permetre garantir la conservació d'aquest mural, que està catalogat i, per tant, protegit. El que passa és que ara la distribució de la botiga fa que les prestatgeries amb colònies i perfums en tapin la meitat inferior. Des de l'Ajuntament entenen que hi ha d'haver un equilibri entre el que és la conservació patrimonial i, d'altra banda, doncs, l'ús comercial d'aquest espai. Per això esperen poder-ne compensar la visibilitat afegint aquest mural de les monedes a les rutes culturals de la ciutat. Jo crec que ho podríem tractar com un tresor amagat, no? Perquè el que és evident que no podrà estar tot destapat, i perquè tota aquella paret que com a propietat privada han llogat a una empresa comercial per zona expositiva, no? Llavors ja no seria una botiga, no? Llavors, per tant, aquí és on nosaltres hem d'incidir per protegir-ho, visibilitzar-ho. Encara que ara mateix la meitat inferior d'aquest mural de les monedes ens quedi oculta a la vista, sí que a l'interior de la mateixa perfumeria, en les escales d'accés al primer pis, hi ha una reproducció a escala que permet fer-nos una idea de com seria tot sencer. Malauradament, aquesta no us la podem ensenyar perquè l'empresa ens ha impedit l'accés amb les càmeres per motius que no han volgut compartir. Doncs és molt curiós aquest mural que trobes justament en una perfumeria. La veritat és que també és un tresor mig amagat. Gràcies, Enric, que vagi molt bé i molt bona tarda. A veure, hi ha qui s'aixeca cada dia ben d'hora per anar a córrer, per anar a caminar, per anar a treballar, però fins i tot n'hi ha que de l'excursionisme en fan una activitat comunitària. És el cas de l'Enric Aguilera, un veí de la Garriga apassionat per recuperar antics camins. A veure, Pere Puig, bona tarda. Exactament quants quilòmetres està arranjant? Bon vespre. Doncs de moment porta ja uns 4 quilòmetres de camí arreglat, que és pràcticament la seva totalitat. Estem parlant del camí fluvial que uneix el municipi de la Garriga amb el Figaró, ambdós al Vallès Oriental. Un camí que, evidentment, s'havia deixat de fer servir. Ell és una d'aquelles persones, es diu Enrique Aguilera, que s'aixeca ben d'hora, ben d'hora, ben d'hora, com deia aquell entrenador. De fet, a les 6 del matí, quan hi ha una foscor similar a la que tenim nosaltres ara mateix, i dedica tot el matí a desbrossar els matolls i a, literalment, pic i pala, retirar totes les pedres d'aquest indret. Una feina que fa de forma completament altruista. Un material que ara mateix li ha cedit Protecció Civil per poder desenvolupar aquesta tasca, i val a dir que, com dèiem, ho fa a canvi de res. Fins i tot ha arribat a dir en els seus companys de marxa nòrdica, perquè ja us diem que aquest veí de 76 anys és una persona molt inquieta, que no tornarà a reprendre l'activitat fins que hagi acabat de fer aquest camí altre cop transitable. I també ens afegeix que la seva dona, resignadament, també accepta aquesta afició que té aquest veí de la Garriga. A les 6 del matí m'aixeco, a 6:45 ja començo a treballar fins a les 12 del migdia. I la dona ja està negra. Diu que gasta molta aigua en la roba. Però bueno, què vas a fer? Mira, i és una cosa que m'agrada. Però bueno, i ja estoy a punt ja de fer 66 anys, 76, que ja pesen, eh? Agafa el pico, la pala i la serra i anem fent. A pic, pala i serra. Però és que el millor de tot és que l'Enrique no és la primera vegada que arregla un veí a un camí del seu municipi. Fa uns anys va arreglar un altre camí, el de Can Grau, conegut també en aquesta zona, i en fa dos va arreglar el camí que unia antigament la Garriga amb l'Ametlla del Vallès. Un camí que, de fet, totes les persones que agafin la C-17 en sentit tant per anar cap a Vic com a Barcelona, veuran en el lateral. Resulta que, evidentment, abans de l'expansió dels vehicles, la gent també anava d'un municipi a un altre i ho feia per aquests camins que l'Enrique recupera. Evidentment, amb la C-17 aquest camí va quedar completament inundat de pedres, de runes, va deixar-se de fer servir, va créixer molta vegetació i va dedicar, atenció,
dos anys i aproximadament unes 1.000 hores fins que va acabar arreglant-lo. Era una reivindicació veïnal. Resulta que fins i tot arreglar aquest camí s'havia arribat a presentar en els pressupostos participatius de la Garriga, una mesura que va caure perquè es va xifrar en que el cost seria d'uns 600.000 euros, que per tant es van estalviar des de l'Ajuntament. I de fet, quan li preguntem, escolta'm, i t'han donat alguna cosa a canvi, ell en fa broma. Digo que no tiene gent, brigada. Digo, bueno, cuando acabes el camino iremos a inaugurarle. Ahora la diré, escolta, a canvi, què? A ver què diu, i ja està. Per nosaltres, val a dir que sí que es mereixeria algun tipus de reconeixement, una placa, una distinció, però, com a mínim, nosaltres hem fet el nostre particular homenatge posant en aquesta persona de relleu davant de tots vosaltres, perquè potser en el nostre món li convindrien molts més Enriques. Doncs molts Enriques voldrien tenir alguns ajuntaments. Gràcies, Pere, que vagi bé i bona tarda. Hi ha persones per qui les seves col·leccions són tresors. En la majoria de casos, uns tresors que es mantenen amagats tota la vida. Altres, però, decideixen compartir-los. És el cas d'en Lluís. La seva afició de col·leccionar objectes relacionats amb les pel·lícules Alien de Ridley Scott va créixer tant que finalment va crear un museu. Doncs un equip del programa l'ha anat a veure. Estem a la ciutat de Barcelona, al barri de Navas, en un local que eren uns baixos, estava buit, i el vaig agafar per poder fer aquesta exposició i posar la meva col·lecció aquí. Vaig veure la pel·lícula molt... era molt petit, tenia 9 o 10 anys, vaig passar molta por, però a mesura que vaig creixent i vaig veient més pel·lícules i continuo la saga, em vaig aficionar molt, vaig començar a col·leccionar pòsters, pins, coses petites que podia permetre'm com a nen, i ja més d'adult vaig començar a col·leccionar figures, estàtues, i vaig arribar a col·leccionar coses originals de les pel·lícules, que és el que podem trobar aquí. Coses que són bastant voluminoses i que ja no cabien en una habitació, ja tenia tot el pis ple de coses, i vaig decidir llavors buscar un espai per poder-ho posar tot com Déu mana. Decideixo fer aquest passadís, part del laboratori, totes aquestes coses. Tot està fet amb fusta i amb materials reciclats, i amb tubs de PVC, aparells antics, algunes llums de Nadal, coses que en principi quan barreges, doncs donen aquest aspecte retrofuturista de la pel·lícula. A mesura que vaig fer els decorats i a xarxes socials van començar a fer més famós, tothom va començar a demanar si es podria visitar quan estigués acabat, i vaig veure que tindria molt d'èxit si deixava que la gent, que els fans de les pel·lícules, vinguessin a veure-ho. Va començar així, la gent va començar a venir a fer un donatiu, a fer aquestes visites, vaig començar a explicar coses sobre les pel·lícules, sobre els rodatges, i a poc a poc vaig fent aquesta visita guiada, vaig pulint aquesta visita guiada que faig actualment. Sobretot el 80% és Alien i Aliens, que són les dues primeres pel·lícules de la saga, i trobaran també molts dels objectes originals que es van utilitzar als rodatges. La gent, si m'escriu un mail a info@museoalien.com, poden venir en grups de 3, 4, màxim 5 persones, i aprendran moltíssim sobre les pel·lícules. Fins i tot els més fans sabran coses que normalment no et fixes a la pel·lícula. El 2017 vaig conèixer Ridley Scott, això encara no estava fet, s'estava començant a fer, em va signar algunes peces, però sí que hi ha gent que està relacionada amb les pel·lícules, actors que em segueixen a Instagram, i algun actor, algun productor ha vingut. Per exemple, fa 3 mesos va vindre un actor d'Alien 3 i li van fer una entrevista aquí i es va fer fotos. I li va agradar molt, també. Va començar això, com un lloc amagat, tampoc tenia ròtol, la gent arribava, no sabia ben bé on estava. Això era com una sorpresa, un tresor amagat. Ara s'ha convertit en algú que realment no puc permetre amb totes les visites que la gent em demana, perquè no tinc tant de temps lliure per fer-les. I la idea és, amb uns amics que també són col·leccionistes, és agafar un local més gran i fer-ho ja com a museu públic, que la gent pugui visitar amb uns horaris i pugui entrar lliurement. Doncs els fans d'Alien ja sabeu on heu d'anar. Més tresors amagats, i molts estan als altells, on hi ha antiguitats o hi ha records. Doncs a Cardedeu hi trobem un on s'hi guardava un piano que ha acabat transformat en pianola gràcies a un ordinador que permet reproduir les peces que s'hi tocaven. Aquest piano el tocava la meva mare,
i la meva mare va anar degradant-se i tenia a les mans una artrosis molt, molt grapant. I llavors va decidir que no el podia deixar tocar. I llavors, en lloc de vendre'l, jo vaig tenir la idea de comprar-lo i trasladar-ho aquí. Llavors, jo hi vaig intentar tocar-lo, vaig fer unes proves i tocar de la segona mà, però sobretot el solfeig per mi és insuperable. Una vegada jo el vaig tenir aquí, vaig fer prova, vaig fracassar, i vaig dir, com podria jo fer que toqués tant si vol com si no vol? Dic, doncs ara li faré un invent que el faci sonar. Jo pensava que faria una cosa més senzilla, però em vaig sorprendre jo mateix de la potència del que vaig resultar. No? El primer moment vaig fer, coincidia amb l'aniversari de 100 anys del meu pare, i vaig pensar, li faré un Happy Birthday to You amb només 12 tecles. A partir d'aquí vaig veure que sonava bé, i llavors vaig dir, bueno, doncs vaig a fer no les 12 tecles, sinó totes. El sistema que jo vaig poder fer va ser una mica artesanal, va ser posar-hi uns actuadors. Recordo que vaig muntar primer la primera meitat i llavors vaig pensar, dic, bueno, espera a posar-ho tot, perquè jo encara no sabia com sonaria tocant música real. I vaig plantejar-me que la fantasia impromptu de Chopin, que era difícil, ràpida, dic, vaig a provar-la a veure si és la d'això. I llavors, quan vaig posar la segona meitat i vaig apretar el toc, va ser un moment d'èxtasis, perquè vaig dir, això és, el primer crèdit és la inspiració de Chopin. La segona, la capacitat artesana de fer un piano de qualitat. I després, en tercer lloc, l'enginy d'haver-ho fet, no? Però el resultat va ser molt, molt espectacular. Avui estem descobrint tresors amagats tot en un programa, però hi ha persones que fa temps que s'hi dediquen, això de buscar tresors amagats, i que a més ens ho ensenyen tot endreçat i documentat. És el cas del perfil Barcelona Singular, on podeu voltar per la capital catalana amb uns altres ulls, amb detalls que segurament us han passat desapercebuts, com aquesta moreneta que tenim a la plaça Catalunya, que pràcticament ningú sabíem que hi era. Potser el Marc Piqué sí, eh? Marc Piqué, què tal? Molt bona tarda. Bona tarda, Vanessa. Tu portes aquest perfil de Barcelona Singular. Tu sabies que hi ha una moreneta a la plaça Catalunya? Doncs sí, ho sabia, sí. Ah, home, si em dius sí. Que no, ara mateix hagués tingut un problema, eh? Doncs parlarem d'aquesta Barcelona Singular, que tu ja fa molt de temps que estàs documentant. Escolta, d'on et surt aquesta afició d'anar buscant aquests detalls, aquests indrets, aquests punts curiosos? Suposo que per tafaneria i per deformació professional, soc periodista i, per tant, a mi m'agrada conèixer i, per tant, també m'agrada divulgar, compartir. Suposo que és per això. Hi ha un moment que dius, vaig a publicar-ho, vaig a documentar-ho i vaig a fer que a compartir-ho amb la gent. Primer vas crear un blog, després, òbviament, les xarxes, tot això, ho faciliten molt bé. I què tal la resposta que has tingut en tots aquests anys que portes fent la feina? Bé, jo crec que tinc bastants seguidors i al final el que fas és comunitat. És a dir, t'adones que hi ha molta gent interessada en allò que tu també estàs interessat, que és en Barcelona. Jo poso el focus en Barcelona, m'estimo molt la ciutat, crec que estem obligats, els barcelonins, a conèixer la nostra ciutat. A vegades penso que no té molt sentit, no? Que jo sóc d'una generació que ara ja no viatja a l'estil tradicional, amb la guia, sinó que busques experiències. Seria absurd buscar-les, que també està molt bé, a Nova York i després venir aquí i quedar-te al teu barri, no? Que, de fet, penso que a vegades el teu propi barri et pot suposar una sorpresa diària. Bé, una mica jo el que intento és això, doncs, animar la gent a conèixer i a fer aquesta feina de tafaneria i d'anar per tots els racons de la ciutat, perquè alguns seran singulars per algunes coses, més per un tema arquitectònic, d'altres per un tema més de les vivències que un pot tenir, pel tema gastronòmic, per tot. I intento recopilar-ho tot i sobretot el que intento és focalitzar-ho en el tema de la singularitat. Jo crec que Barcelona és una ciutat molt singular i que, clar, el que es busca és això, tot allò que sigui peculiar, únic, que no sigui homogeni, no? A veure, no sé si m'explicaràs el secret, eh? Però com detectes? Tu vas passejant, tu rondes pels llocs. Jo camino molt, sí. Al final jo camino molt. Però com detectes on hi ha alguna cosa que allò pot ser singular? Bé, suposo que jo tinc tots els sentits, allò, estic... Sí, estàs ensinistrat ja. Jo camino, cosa que jo crec que al final, sí, la gent camina, però potser hem d'intentar buscar noves rutes, no fer sempre només les habituals, atrevir-se a vegades a perdre el temps, diguem, o destinar part del temps
anar als altres barris. Jo crec que una de les coses més singulars a Barcelona són els barris perifèrics, les altres barriades, no necessàriament els barris oficials, per tot el que porten, i sobretot perquè a vegades és això, ets a un barri i dius, no sóc a Barcelona, sóc a Barcelona. I per tant, el que insisteixo, crec que és important fer aquesta feina una mica també pedagògica, perquè després la gent s'anima, només cal veure els open house, aquestes coses, mm-hmm. aquestes quasses que hi ha, no? Clar, és curiós, m'agrada que em diguis això, perquè normalment podem pensar, home, doncs clar, doncs tot deu estar al centre, Passeig de Gràcia, Plaça Catalunya, Sagrada Família, Parc Güell, també, una mica així. No, o sigui, hem de trencar una mica aquests esquemes mentals que tenim de la singularitat de Barcelona, no? Sí, sí i no. És a dir, jo fa uns anys feia rutes amb gent gran per Barcelona, és a dir, per barcelonins, i em vaig fer bastantes per la Rambla dels Caputxins. Durant 3 hores ensenyava a gent de Barcelona llocs i coses singulars a la Rambla dels Caputxins. Jo sempre recordaré una dona de 90 anys que em deia Marc, és increïble perquè jo he estat cada dia baixant a la Rambla. I res del que m'has ensenyat ho coneixia. Vull dir que a vegades fins i tot a la Rambla et pot sorprendre. Però sí, jo crec que hem de fer aquest esforç, perquè al final és un esforç agafar el metro, però al final estic dient això, agafar el metro, és a dir, que en mitja hora pots plantar-te a l'altra punta de la ciutat. Doncs és això, posar-hi una mica de ganes i esforç. Ara jo citava el modernisme, que potser és la idea que tenim tots a la ciutat, de la ciutat de Barcelona, la més emblemàtica. Hi ha més modernisme més enllà del que tots tenim al cap, no? Vallcarca, per exemple. Segur, per exemple, jo ara fa poc vaig tuitejar el meu edifici preferit, tampoc no és cap sorpresa, és la Casa Comalat, que està a Còrsega, està a la dreta de l'Eixample. Mm. Però el seu autor, el Salvador Valeri, doncs també té una magnífica finca. De fet, és Coll Vallcarca, és el barri del Coll, que és la Torre Sant Jordi, que és aquesta que estem veient. Sí, tenim aquí darrere. És espectacular, però és que jo crec que ni els propis veïns del barri del Coll, la majoria la deuen conèixer, perquè és que passes pel carrer Sant Eudald i t'hi has de fixar molt bé per intentar veure part de la façana. Ara mateix és una propietat privada, he tingut la sort la setmana passada de tornar-hi a entrar, però al final és això, és com a mínim documentar, explicar que això existeix, perquè després hi ha el risc que edificis que estan protegits o que no ho estan desapareguin per mil raons, perquè ja és molt difícil tenir control sobre tots els edificis de valor de la ciutat. Jo, de fet, fins i tot vaig més enllà, crec que no només hem de protegir molts més edificis. De fet, a vegades és sorprenent, eh? Vas per la Bona Nova, per Font d'en Fargues, hi ha molts edificis modernistes que només veient la façana ja diries segur que això està protegit. Doncs no ho està. Però després també encara s'ha d'anar més enllà. No ens hem de quedar només amb la façana, hi ha molts interiors, vestíbuls, això que al final depèn el seu futur, que desapareguin o no, depèn de la comunitat de veïnal, si decideix o no remodelar el vestíbul. Això va passar al carrer Santaló, jo recordo que vaig fer un tuit que es va fer bastant viral, perquè sí, va resultar que d'un dia per l'altre doncs una comunitat va decidir canviar un vestíbul perquè no donaven valor a aquell vestíbul. De fet, si no estava catalogat, per què donar-li? Jo crec que ara hem de començar a reivindicar fins i tot també els interiors i fins i tot els edificis dels anys 60, 70, estem parlant ja de 50, 60 anys. Vull dir que hauríem de començar a pensar, l'Òscar Dalmau va escriure aquell llibre del Barcelona Retro, que al final és posar en valor també això, i artistes que van viure de fer mosaics ceràmics, que al final es fabricaven en sèrie i que ara doncs, són en molts edificis de la ciutat. Només és qüestió d'intentar entrar-hi, que això també costa, perquè clar, estàs entrant en una propietat que necessites permís, i em dedico molt a picar. Jo sí que el que a vegades el dit el tinc una mica allò gastat. Em deixa entrar, no? El tinc gastat perquè sempre estic picant i demanant permís, això sí, clar. Hi ha un vestíbul a Sarrià, a mi, la veritat, clar, si no hi entres no ho veus, però quan ho veus dius, uau, això està a l'entrada d'un edifici? És increïble perquè a més aquest vestíbul, com tants altres, però la meva dona crec que es va treure el carnet de conduir a l'autoescola que està just allà al costat i per tant hi anava molt sovint quan l'anava a buscar i no m'hi vaig fixar fins fa 4 dies. I és que és això, la ciutat a vegades hi és i no la coneixem, no sabem què hi és. Tenim la sort de formar part d'una generació que té aquesta ciutat acolorida, no és la Barcelona grisa dels anys 70. Que tant, tenim amb un trencadís i tot. Ja existia segurament aquest vestíbul. Ara tenim la sort de les xarxes que permet doncs, documentar-ho, de compartir-ho. Però sí, el tema dels vestíbuls és una cosa que a mi em frapa bastant perquè no hi ha absolutament cap control sobre els interiors
I ja no diguem fins i tot això, hi ha molts interiors modernistes que l'edifici està catalogada la façana, però no es diu res en el catàleg del patrimoni sobre l'interior. Bé, doncs, però al final sí, és això, és diferent, oi? Doncs ja m'agrada. Tot el que és singular a mi ja m'agrada. Home, realment no és habitual aquest tipus de vestíbul als edificis comuns. És no, curiós, però, i està bé si que vas cal reivindiquis. Per la Rambla de Catalunya, jo ara també que moc molt per les Corts, m'està sorprenent molt el carrer Diu i Mata. Vull dir que al final dius, on creus que no, o fins i tot al barri de Provençals, és a dir que és qüestió d'això, d'anar investigant. Ara estem parlant molt d'arquitectura, però al Barcelona Singular també hi ha espai pels nyaps. Perquè els teus ulls veuen coses que criden l'atenció i tens un recull de nyaps, coses que estan mal fetes, i també les poses. El teu hi ha un que ens ha cridat molt l'atenció, que és aquest. Aquest un cartell és que està al revés, directament. Jo crec que es mereix un monument qui va decidir mantenir aquest cartell. Jo, sincerament, és que a vegades jo també reivindico la Barcelona Lletja, això, sisplau, que no ho posin bé. Porta 30 anys o més així, deixem-ho així. Aquest nyap que vèiem, en el fons, era una sabateria que a mi em va permetre després saber que el tram final del passeig de Sant Joan antigament era el tram de les sabateries. Doncs aquests van decidir... No, perdó, sabateries, rellotgeries. I aquesta rellotgeria doncs, va decidir l'amo doncs, encarregar un rètol, el van posar uns operaris doncs, poc eficients al revés i per mandra així s'ha quedat. Doncs mira, jo crec que això és reivindicable i fins i tot jo hi posaria una placa per dir que la gent ha d'anar... Oi que hem de descentralitzar el turisme? Aquí tenim un altre despatx de pa. Sí, això, és que clar, aquí podries tenir... Drama. Això ja és un drama. Amics. És un altre Barcelona Singular, sí. també els existeix. Els panots també, a vegades... A mi m'encanta descobrir aquestes combinacions estranyes de panots. Jo reivindico a vegades trobar doncs, això, no? Models diferents... Hi ha qui considera que això és un nyap, i jo crec que és un bon nyap, és a dir, m'agrada descobrir-los. Si en voleu més, a Barcelona Singular, amb el Marc Piqué, moltíssimes gràcies, Marc, per descobrir-nos altres cares de la ciutat de Barcelona. Que vagi molt bé i molt bona tarda. Gràcies, Vanessa. La via d'avui, i ens ocupem d'altres temes, com per exemple que la Generalitat aposta per un model aeroportuari en xarxa. Una de les prioritats és augmentar la capacitat del Prat després que hagi tancat el 2023 fregant els 50 milions de passatgers. A banda, més del 50% dels casos atesos a l'Hospital de Dia de Salut Mental d'Adults de Badalona estan relacionats amb la depressió. La resta de diagnòstics tenen a veure amb els trastorns de personalitat. En uns minuts ens hi apropem per analitzar aquestes dades. I els trasters ocupats d'Arenys de Mar ja estan una mica més a prop de ser desallotjats. L'Agència d'Habitatge de la Generalitat ha escoltat el reclam de l'Ajuntament del municipi i ha anunciat que començarà els tràmits per fer-los fora. Anem fins a Arenys amb la Judit Penyarà, on el procés, Judit, començarà per demanar que es buidin els trasters directament. Si l'Agència de l'Habitatge de la Generalitat ha anunciat ja que iniciarà aquest procés de desallotjament dels trasters ocupats del Pla dels Frares, aquí a Arenys de Mar, uns trasters que es troben situats als aparcaments d'aquest bloc de pisos de protecció oficial, on hi viuen des de fa temps, o més ben dit, hi malviuen diversos joves migrants extutelats. La Generalitat demanarà ara aquests inquilins que buidin els trasters i, si no ho fan, si s'hi neguen, s'obrirà aquest procés judicial per fer-los fora. L'Ajuntament d'Arenys de Mar fa temps que demana o que reclama doncs que es dugui a terme alguna mena d'actuació per fer front a les principals problemàtiques que tenen. La primera és la manca de manteniment d'aquests edificis, sobretot de les zones comunes. De fet, ja han posat fil a l'agulla. I la segona és aquesta problemàtica dels trasters ocupats. Passa. Primer, per arreglar totes les zones comunes i tot allò que et dic que tenien abandonat i que la gent es queixa molt, perquè són bancs que estan destrossats, algunes esquerdes a la paret que s'han d'arreglar. I llavors l'altre tema, evidentment, és arreglar la situació dels trasters. Però per dues coses molt importants, perquè ja no pot viure ningú d'una manera humana, o sigui, la gent que està vivint allà està malvivint, i segon, perquè a més estan posant en perill la seva pròpia vida i també la de la gent que viu a l'edifici. La promoció d'aquests edificis data del 2006 i des de fa uns anys s'ha convertit en un focus de mira per les màfies que, de fet, han arribat a ocupar bona part dels 68 pisos que hi ha. Aquesta problemàtica també s'ha convertit en font d'activitats delictives i punt d'inseguretat no només pels veïns del bloc, sinó també de tota la zona.
Gràcies, Judit. Més coses. La Generalitat aposta per un model aeroportuari en xarxa. Així ho ha comunicat en una reunió amb l'executiu espanyol. I ara s'obre un marge d'un any per definir la governança de les infraestructures i la seva millora. Una de les prioritats és augmentar la capacitat del Prat, després que hagi tancat el 2023 fregant els 50 milions de passatgers. Primera reunió de la comissió tècnica que ha de definir el futur de l'aeroport del Prat. Una trobada bilateral entre els governs català i espanyol a la Conselleria de Territori que en el termini d'un any ha d'acabar de concretar propostes que passen per la governança i la millora d'aquesta infraestructura, però que per la Generalitat també per tenir en compte el conjunt de la xarxa aeroportuària catalana. Per tant, també introduïm l'element de les connexions ferroviàries en aquest àmbit perquè creiem que hem de tenir aquesta visió de multipista en el país i creiem que és el model que existeix a nivell europeu i creiem que és el model que ha de funcionar al país. De fet, és una proposta recurrent sobre la qual hi ha un major consens entre les diverses administracions i inclús organitzacions especialitzades en el transport. Respecte a l'ampliació que reclama el lobby empresarial, el govern ha evitat parlar-ne i ha assenyalat que el futur de la infraestructura del Prat passa per respectar l'entorn natural i agrícola, així com els drets acústics del veïnat de la zona. Després de la trobada d'avui, el següent pas serà la creació dels grups de treball paritaris d'aquests àmbits en les properes setmanes, amb un horitzó de finals d'aquest any. Més del 50% dels casos atesos a l'Hospital de Dia de Salut Mental d'Adults de Badalona estan relacionats amb la depressió. La resta de diagnòstics tenen a veure amb els trastorns de personalitat. Àngel Hernández, molt bona tarda. Quin és el perfil del pacient que acudeix a aquest centre de dia? Molt bona tarda, Vanessa. Doncs de les 103 persones que van atendre l'any passat, el 70% eren dones d'entre 35 i 50 anys. Amb la pandèmia i el confinament han augmentat els casos de trastorn de l'afectivitat i de l'emoció per fets com la manca de llibertat, els problemes laborals o la mort de familiars i amics i no poder-los vetllar. Amb la pandèmia i el confinament, els dos col·lectius on major incidència hi ha hagut han estat els adolescents i les persones grans, mentre que els primers ha estat per no poder sortir de casa, en el cas de les persones de la tercera edat, ha estat perquè se'ls ha intensificat el sentiment de solitud o de tristor que podien tenir abans. I justament parlant de tristor, els especialistes d'aquí del centre de dia insisteixen en la necessitat de saber diferenciar entre un moment concret de tristor i un quadre de depressió. La tristesa estaríem parlant d'un estat emocional normal, biogràfic, com pot passar i que tot se'ns pot passar, i un quadre depressiu és una perllongació d'aquesta tristesa, una perllongació en el temps. Són persones que deixen de dormir, deixen de menjar, no tenen anhedònia, no tenen plaer per les coses, estan sense energia, estan apàtics. La majoria dels casos que tenen aquí són greus i l'estada mitjana són de 2 mesos. Aquí combinen el tractament farmacològic i també la psicoteràpia, ja sigui de manera individual o col·lectiva. Malgrat que en un primer moment les persones, els pacients, tenen reticències a aquest tipus de sessions, les sessions grupals són satisfactòries. Tenen el seu tractament individualitzat, tant a nivell farmacològic com psicoterapèutic, i a part d'això també fem grups, la por a ser jutjat, la por a ser exposat, no? Però la realitat és que finalment te n'adones que es fa molta pinya, no? I que el compartir tot aquest malestar fa que sigui menys dolorós, no, el procés. Es calcula que el 7% de la població mundial tenen depressió. I aquí a Catalunya hi ha més de 700.000 persones diagnosticades amb aquesta malaltia mental. Sembla que tenim un canvi de temps a les portes, però encara haurem d'esperar unes horetes. Que ens ho expliqui el Lluís Mi Pérez. El temps ha de canviar d'una forma francament radical, en vista el divendres. Un canvi de temps de 180 graus. Hola, què tal? No teniu malament la vostra televisió, no la poseu bé, perquè és cosa nostra, i bàsicament és aquest temps tan i tan regirat que tindrem demà. Si de cas, posem bé el nostre plató, perquè si no acabarem marejant el personal i no us enterareu llavors de la previsió que tenim per demà, que porta molta teca. De fet, avui ja s'han començat a veure els primers vestigis de canvi de situació i eren aquests núvols que ha pogut copsar aquest matí des de Barcelona capital a Antoni, des del barri de Sant Andreu. Es poden veure aquestes ondulacions dels núvols
i és el que es diu una inestabilitat de Kelvin Helmuth. Molt sovint ens està dient que l'aire està turbulent, per tant, que es poden començar a formar grans núvols. Grans núvols com els que tindrem el divendres. Remarquem, ha de canviar la situació d'una forma molt evident. Ja al matí començarà a plovisquejar cap a aquesta matinada, de fet, a les comarques del Camp de Tarragona, l'àrea de Barcelona, i demà cap allà a les 9, 10, 11 del matí, aquesta pluja s'acabarà escampant per tot Catalunya. La pluja serà més aviat minsa, molt poca quantitat, a les comarques de l'Empordà. Al Pirineu, per damunt de 1.400 metres, hi aniran avant. Però s'ha de dir que al Pirineu caurà poca neu. No s'espera una gran nevada. I, en canvi, sí que la pluja s'anirà escampant d'una forma molt més pausada i molt més persistent a les comarques de Tarragona i de Lleida. Una bona regada, la que tindrem, per exemple, al Pla de Lleida i a la Vall de l'Ebre. Mireu les temperatures, al matí començaran a baixar. I, de fet, aquests valors que veieu, de 14 graus a Barcelona, 11 a Girona, 14 a Tarragona o 8 graus a Lleida, seran les temperatures que hi haurà al matí. Les màximes es donaran a primera hora. I és que demà a la tarda anirà refrescant. I, de fet, demà a la tarda aquestes temperatures que veieu seran les que hi haurà cap allà a les 7-8 de la tarda. Per tant, a mesura que passi el divendres, anirà fent més fred. I això també farà que hi hagi més neu. Al Pirineu baixarà la cota als 1.000 metres. Remarquem, no una gran nevada. A Girona i al Montseny, nevada fins als 700 metres. I a les muntanyes de Tarragona, sobretot als ports, nevada a 400 o 500 metres. Demà, a últimes hores del dia, la pluja continuarà caient i, el que dèiem, ambient fred i amb mala mar. I al cap de setmana, doncs, tot això s'acaba. Tot i això, podem dir que farà dos dies de força fresca, especialment el dissabte, tot i el sol, i només hi haurà alguns núvols baixos matinals o boires. Haurem d'estar pendents del temps. Que vagi bé. D'entre les novetats de la cartellera aquesta setmana, destaca La zona d'interès, un viatge a la vida familiar del nazi Rudolf Hess, que va guanyar el Gran Premi del Jurat a Cannes. El realitzador Daniel Calparsoro presenta El Correo, un thriller ambientat al món de la corrupció de la Costa del Sol, i també s'estrena el film argentí de terror Cuando acecha la maldad, millor pel·lícula Sitges. La guanyadora del Gran Premi del Jurat a Cannes, La zona d'interès, ens parla de l'absurd de l'Holocaust jueu a la Segona Guerra Mundial. El film explica com un dels seus artífecs, el comandant d'Auschwitz Rudolf Hess i la seva esposa Hedwig, es van esforçar a construir una vida de somni per a la seva família a una casa amb jardí a la vora del camp. ¿Qué hace un tío de Vallecas en un contenedor que ha viajado desde España hasta Hong Kong con 1.550 millones de euros? El film de Daniel Calparsoro, El Correo, ens porta l'any 2002. El protagonista és l'Ivan, un noi ambiciós de Vallecas que es converteix en correu per a una organització dedicada al blanqueig de diners. Ràpidament començarà a aspirar a més. Vol la seva part del pastís de la corrupció que se serveix a la Costa del Sol. Hay que ser amigos hasta del diablo. Cuando acecha la maldad, millor pel·lícula a Sitges, ens explica com, a un llogarret remot de l'Argentina, dos germans descobreixen un home infectat per forces malignes que està a punt de donar a llum un dimoni. Desesperats per evitar l'entrada del mal al seu pacífic món, els germans toparan amb la terrible veritat. És massa tard. Los tiempos de la fe se terminan rápido. El món del fotoperiodisme torna a estar de dol a Catalunya després del traspàs de Colita el 31 de desembre. Avui ens ha deixat Horacio Seguí, als 93 anys. Tot i que es va iniciar en la fotografia de manera autodidacta, la seva afició aviat es va convertir en la seva professió. Durant els anys 60, Seguí va retratar el món de l'espectacle i de l'esport fins a arribar a convertir-se en un dels fotògrafs habituals dels partits del Barça. I avui acabem amb Renaldo i Clara, que actuen aquest vespre a la Sala Apolo presentant nou treball. De fet, la lleidatana
Clara Vinyals i la seva banda oferirà un concert amb les cançons del darrer projecte musical La Boca Aigua, el millor disc de l'any, segons la revista Enderroc. I amb ells us deixem. Tanquem així el Via 15 d'avui. Demà, però, hi tornem. Que vagi molt bé. Molt bona tarda.